Bona tarda, informació del trànsit. Aquestes imatges que ara veuen corresponen exactament a l'autopista A2, a l'alçada de l'enllaç amb el cinturó litoral. Aquest és l'únic embotellament, l'única retenció que hi ha, però com poden veure és de sortida de Barcelona, no pas d'entrada. Aquesta retenció que ara veuen és com a conseqüència de les mesures especials que des de fa una hora s'han instal·lat a l'autopista A2 per facilitar l'entrada a Barcelona. Són aquests dos carrils que permeten que els vehicles puguin circular amb més fluïdesa des de Molins de Rei i fins a la Diagonal. Des de Martorell i fins a Molins de Rei hi ha un carril addicional, com podrem veure també, primer indicat a la mapa i posteriorment vist també a través de les càmeres de control. En aquests moments la situació pel que fa al trànsit ja hem indicat aquesta circulació intensa, és per això que ho tenim indicat amb aquest color groc, de sortida a Barcelona, a l'alçada de Molins. També hi ha circulació intensa, concretament entre Vallirana i Quatre Camins, és a dir, enllaçar amb l'autopista A2, i pel que fa a la resta d'accessos la circulació no presenta cap problema, com per exemple podrem veure en aquest punt, un punt on habitualment s'inicien les retencions quan els vehicles arriben de l'autopista 7 a l'autopista 2. Ara poden veure com la circulació dels vehicles que circulen en direcció a Barcelona no presenta cap problema. En aquest tram encara hi ha un carril addicional, aquí comencen els dos carrils que indicàvem anteriorment. Passem ara a un altre punt d'entrada a Barcelona. Tampoc les costes del Garraf de moment presenten cap problema de circulació, així com tampoc l'autovia de Castelldefels. Veurem, però, quina és la situació exactament a l'alçada de l'aeroport del Prat. És aquesta imatge que ja veuen. Podem observar com els vehicles circulen, hi ha intensitat de circulació però sense cap retenció. A més, hi ha aquest carril addicional des de Castelldefels i fins al Prat. Aquestes imatges corresponen exactament a l'alçada de l'aeroport del Prat a l'autovia de Castelldefels. Passem ara a una altra informació, on sí però hi ha retencions, és al Maresme. Segons que ens informen, hi ha retencions ja a Mataró en direcció a Barcelona i també retencions a Arenys en direcció a Barcelona. Aquests són, doncs, els punts més conflictius en aquesta operació tornada d'avui diumenge. Hi haurà més informació del trànsit quan falti un minut per 2:15 de la tarda. Fins aleshores, doncs, gràcies per la seva atenció i bona tarda. Suavitat a flor de pell, frescor a flor de pell, cura a flor de pell. 3 atencions en un sol suavitzador. Flor a flor de pell. És millor sempre rentar amb aigua freda. Per això t'oferim Colon, superior en eficàcia a baixa temperatura. Colon, màxima blancor amb aigua freda. Tot s'hi val en sexe? Entre dues persones que s'estimen, ha de ser possible tot tipus de relació íntima o no? Hi ha coses que pot fer i coses que no pot fer una parella que es consideri sana? On és l'ètica sexual? Què seria una sexualitat normal? I les fantasies? I les aberracions? I la rutina? Segur que hi ha molta gent que li fa angúnia parlar públicament d'aquestes coses, però això no treu que no sigui una qüestió que afecti tothom, des qui pensa que només s'ha de fer ús del matrimoni per tenir fills, fins qui busca en la relació íntima el plaer a qualsevol preu. Intentarem fer un programa respectuós, però sense pors. Ajudi'ns, truqui als nostres telèfons. El seu testimoni ens fa falta. El sexe, en parlarem divendres al Xip. Divendres a TV3, La vida en un xip. Tot s'hi val en sexe?